Jo crec que la meva feina, la infermeria, és tan valorada pel pacient perquè nosaltres, més enllà de la cura terapèutica, de la cura física, de pal·liar el dolor, establim una relació de proximitat, una relació de confiança amb el propi pacient, que és el que ens diferencia. Nosaltres estem amb el pacient en primera línia, les 24 hores, atenent les seves inquietuds, pal·liant el seu dolor, escoltant-los. Establim una relació també amb els seus familiars. I és això el que ens diferencia, el que crec que diferencia la nostra feina de les altres. I el valor afegit és el poder tenir en compte les diferents dimensions del pacient, físiques, psicològiques, socials, familiars, per tal d'abordar de manera integral el pacient. I és això el que jo considero que fa que la meva feina sigui diferent i sigui valorada pel pacient com ho és.